La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa considera que l'estat actual de les llistes d'espera als equipaments sanitaris de la ciutat forma part de la situació d'emergència de la sanitat pública, un model que considera en perill. Aquest és un dels missatges que vol transmetre l'entitat, coneguda popularment com a Maria Blanca, en una sèrie d'actes als barris de Terrassa. Després de Can Jofresa, Sant Pere, Can Anglada i Can Aurell, aquest dijous a la tarda la plataforma ha fet la cinquena xerrada al centre cívic de Can Palet. L'objectiu és acabar passant per tots els barris de la ciutat. Terrassa i la seva zona d'influència conformen un dels sectors amb llistes d'espera més llargues de Catalunya. Segons les dades oficials de desembre, la Mútua de Terrassa és el centre del país amb més espera per a una prova diagnòstica, 6 mesos, i la demora més gran de tot Catalunya en visites a l'especialista és anar a l'uròleg a l'Hospital de Terrassa, 19 mesos d'espera. És per tots aquests motius que la Maria Blanca anima els terrassencs a presentar reclamacions, una pràctica encara poc estesa. Passa CapSalut i diu, ja ho sabem, que els números del Vallès Occidental, perquè no els he quedat dir Terrassa, Vallès Occidental, són molt, molt negatius. Però la gent, però a nivell de reclamacions no ho veiem. Bueno, doncs estem conscienciant a la gent que no passa res, s'ha de reclamar, han de defendre el dret, omplim la fulleta, s'entrega al centre públic, això ho ha de fer la persona física, hem de presentar la reclamació oportú, i si no contesten en 2-3 setmanes, no la pot portar a nosaltres, i a partir d'aquí ja actuarem nosaltres. Nosaltres podem entregar la reclamació directament a CapSalut. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa fa aquestes xerrades de la mà de la marea pensionista, ja que la situació amb les residències és també molt similar.